Bueno, benvinguts de nou al tema següent de genètica. Per poder entendre el que és la genètica, els lleis de Mendel i resoldre els problemes de forma correcta, doncs hem de fer un petit resum del que és la meiosi de les cèl·lules. Recordeu que la meiosi és un procés de divisió cel·lular a partir del qual comencem amb una cèl·lula diploide i n'obtenim 4 diploides. És a dir, una cèl·lula diploide té un número determinat de cromosomes i cada una de les cèl·lules haploides resultants té justament la meitat de les de la cèl·lula mare. D'acord? Nosaltres jugarem amb una cèl·lula 2n igual a 4. És a dir, la cèl·lula té 2 parells de cromosomes, és a dir, té 4 cromosomes i en té 2 de diferents. D'acord? Aquesta pot ser la nostra cèl·lula inicial. Recordeu que les cèl·lules que fan la meiosi estan situades en les gònades, tant masculina com femenina. A la masculina es formen els espermatozoides, que són haploides, i en la femenina es formen els òvuls, que són haploides, dels quals només en quedarà un, els altres 3 s'eliminen. El procés és el mateix en els dos casos, l'únic que varia és la part final. D'acord? Doncs bé, abans d'entrar en meiosi, la cèl·lula s'ha de preparar. I això ho fa a la interfase, just abans d'entrar en la meiosi. A la interfase només s'ha de tenir en compte que passen dues coses molt importants. Primera, la cèl·lula, com que ha de duplicar el material genètic, doncs ha de duplicar tot el necessari per fer la meiosi. Llavors, per exemple, duplica el centre cel·lular. Recordeu que el centre cel·lular és el que forma uns filaments anomenats el fus acromàtic, que són els que ens ajudaran a separar i a moure els cromosomes per l'interior de la cèl·lula i fer el repartiment correcte dels cromosomes. D'acord? Doncs bé, dupliquem primer el centre cel·lular amb els seus centriols i després cada un dels 4 cromosomes, recordeu que en tenim 4, cada cromosoma té un sol filament de DNA, però tenim 4 cromosomes i cada cromosoma té un filament. Això seria una cèl·lula normal. Quan la cèl·lula està en interfase just abans d'entrar a la meiosi, la cèl·lula el que fa és duplicar el seu material genètic. Per exemple, aquest cromosoma duplica el seu material genètic. I ara tenim un cromosoma amb 2 cromàtides, però seguim tenint un cromosoma. L'altre cromosoma fa exactament el mateix. I aquest altre cromosoma també fa el mateix, i aquest altre cromosoma, que és homòleg a aquest, també farà exactament el mateix. D'acord? Amb això, diguéssim que ja tenim la cèl·lula preparada per entrar en meiosi. Podríem entrar en mitosi? Sí, però en aquest cas entrem en meiosi, que és el que ens interessa. D'acord? Un cop la cèl·lula ja està preparada, que és en aquest cas, tenim tots els cromosomes, diguéssim, formats cada un amb 2 filaments, les dues cromàtides. Aquesta és la cromàtida germana d'aquest, i aquest d'aquí també té la seva cromàtida germana. Cada cromosoma està format per dues cromàtides en aquest cas, però seguim tenint 4 cromosomes. Entrem ara ja en la meiosi pròpiament dita. Quan comença la meiosi, el primer que fan el centre cel·lular és moure's i anar-se'n a l'altra punta de la cèl·lula. Amb això es creen el que s'anomenen 2 pols, un pol cel·lular i l'altre pol cel·lular, i al mig serà l'equador o el pla equatorial de la cèl·lula, tal com si fos la Terra. D'acord? Doncs bé, el primer que fa la cèl·lula en la profase 1 és agrupar els cromosomes homòlegs, es busquen, s'agrupen i es preparen per la següent fase. Ja ho tenim tot preparat i ara entraríem en la metafase 1 de la meiosi, que consisteix senzillament en agafar els cromosomes i aparellats es col·loquen en el pla equatorial ben ordenadets. Recordeu que en aquest cas d'aquí el que s'han aparellat són els cromosomes homòlegs. Tenim ja la tenim ja la cèl·lula en metafase, que consisteix en això. Aquest és l'aspecte d'una metafase 1 de la meiosi típic i clàssic. I ara ve la següent fase, que és l'anafase 1, que consisteix senzillament en què els cromosomes que s'han aparellat abans, en la profase, ara es separen. És a dir, els filaments del fus
que tenen enganxats els cromosomes comencen a tibar cap aquí i cap aquí. De manera que aquest cromosoma s'anirà cap aquí i aquest s'anirà cap aquí. Aquest cromosoma s'anirà cap aquí i aquest cromosoma s'anirà cap aquí. D'acord? Tots aquests moviments estan dirigits pels filaments del fus, que aquí no és representat, però que van de punta a punta i alguns enganxen en el centròmer de cada un dels cromosomes. D'acord? Quan estem així, ja s'acaba l'anafase, començaria la telofase. Les cèl·lules, diguéssim, han repartit els cromosomes i ara es separarien pel mig. D'acord? Això seria una cèl·lula allà, això d'aquí, i això seria una altra cèl·lula. Per tant, teníem ara una cèl·lula inicial, ja en tindríem dos. Això seria una cèl·lula, això seria una altra cèl·lula. I ara cada cèl·lula fa el mateix. D'acord? Fan una mitosi senzilleta, que seria l'equivalent a la segona fase de la meiosi, la meiosi 2. Què fem aquí? Doncs l'únic que hem de fer és duplicar el centre cel·lular, i a partir d'aquí entrem ja directament, quasi es pot dir, a la metafase de la meiosi. És a dir, cada un d'aquests centrosomes se'n van als pols oposats de la cèl·lula, l'altra cèl·lula fa exactament el mateix, i els cromosomes, diguéssim, el que fan també és ordenar-se. Llavors entrem ja en metafase i els cromosomes s'ordenen. Però aquí ja no hi ha aparellament de cromosomes, sinó que senzillament els dos cromosomes es col·loquen en el pla equatorial, d'acord? I es preparen per acabar la següent divisió meiòtica, és a dir, la meiosi 2, que és equivalent a una mitosi normal i corrent. A partir d'aquí, exactament igual, el centre cel·lular comencen a tibar, ara en aquest cas d'aquí, no dels cromosomes sencers, sinó de cada una de les cromàtides de cada cromosoma. En aquest cas d'aquí, aquest tibarà cap aquí, aquest tibarà cap allà, a l'altra cèl·lula que teníem passa exactament el mateix, estem ara a l'anafase, s'estan separant, fins que arriba un moment que quan estan del tot separats, doncs tenim una cèl·lula, a la telofase final i a la citocinesi tindrem una cèl·lula amb dos cromosomes, un de cada, amb el seu centrosoma. La segona cèl·lula tindrà també la mateixa característica que aquesta, d'acord? El mateix número de cromosomes, un de cada, i el seu centrosoma, i aquesta d'aquí exactament igual. Quan s'hagin acabat de separar, tindrem aquesta situació. Si ens ho mirem, tenim una cèl·lula, tenim una altra cèl·lula, tenim una altra cèl·lula i tenim una altra cèl·lula. Cada cèl·lula quants cromosomes té? 2. I cada cromosoma quantes cromàtides té? Una. Amb la qual tenim que a partir d'una cèl·lula amb 4 cromosomes, ara tenim 4 cèl·lules amb 2 cromosomes cada una. Si això es tracta d'una gònada masculina, aquests 4 maduraran cap a espermatozoides, i si es tracta de l'ovari o l'òrgan productor de cèl·lules femenines, 3 d'aquestes, diguéssim, es poden quasi bé eliminar i només en quedaria una, per exemple aquesta d'aquí, que aquesta seria l'òvul femení. L'únic que maduraria i l'únic que seria disponible per ser fecundat. Correcte? Això és el final. Recordeu com començàvem al principi. Fem una mica de màgia, potàgia, i això és el que teníem al principi. Correcte? Una cèl·lula diploide amb 4 cromosomes i hem obtingut una cèl·lula haploide amb 2 cromosomes. Òbviament no és una, sinó que són 4, però hem passat d'aquí a aquí. Vale? 2n igual a 4, 2n perquè són 2 parells de cromosomes, i aquí n igual a 2, que serien el número de cromosomes diferents que té cada cèl·lula. D'acord? Resumint, primer hem duplicat el material genètic, hem repartit els cromosomes homòlegs i després hem repartit les cromàtides
cada una amb una cèl·lula diferent. Vale? Vinga.